M'agrada pensar que podem estimar el que hem rebut, que ho podem defensar i donar-ho a les noves generacions. Hi ha qui creu que la Terra és nostra, però no ho és. La Terra és de la Terra. La Terra és un préstec que tenim momentani i tenim que tenir la responsabilitat profunda de saber que la tenim prestada. Sostenibilitat és cuidar-nos. El nostre cos és un tresor i nosaltres som els responsables de la nostra salut i la d'aquells que ens envolten. Cuidar la cultura d'un poble, per mi, és cuidar les seves arrels, fer-les créixer. Catalunya és una terra rica i generosa. Quan la vinya és feliç, automàticament el paisatge és feliç, és agradable, és profund, transmet un benestar. Tenim la sort de viure en un indret privilegiat. Cuidar l'entorn és cuidar-nos a nosaltres mateixos. Formo part d'una sèrie de cantants que ens agrada la música popular i que d'alguna manera ens ha donat al poble una cosa meravellosa i nosaltres, entre totes aquestes veus, tornem al que la cultura popular ens ha donat. Aquest paisatge te dona tot, la naturalesa, no?, que t'està ensenyant a viure a tu mateix. A partir de que veus amb harmonia, tot és possible. Passejar, respirar, gaudir i compartir aquest paisatge únic que és Catalunya és també una forma de cuidar-nos. Tot forma part d'una gran ànima. El paisatge, la cultura, l'arquitectura, la música. Ho hem de conservar viu. Catalunya, cuida't i cuida-la.